No cal agafar-la. Va. Jordi, com fico el cos perquè floti? És aquí davant. Va. Vale, mira, encara. Sí. Vale, tornem. Aguanta així, Dani, i ja està. Vale, va, tornem. Coreografia final ja, S'empanya que flipes, tio. No. No? Doncs ens ajuntem aquí un moment, sisplau. Quin és? Ho escolta des d'allà. Vale. Les tasques de preparació per l'avaluació final s'han acabat, vale? Pensem tot el que heu anat fent, si ens pot servir o no per l'avaluació que farem ara, val? A tenir en compte temes de flotació, moviments dintre, fora l'aigua, vale? Figures que us hem ensenyat, tot això intentem tenir ara en compte per la tasca final. Vale? Us passo amb el Marc, que és qui realitzarà. Recordant la que hem començat fent, Sergi. eren les 3 típiques cançons. Has d'anar a netejar-la d'aquí, tio, perquè s'empanya. Diferents desplaçaments que podem fer dins de Ja l'aigua. ho deixo, no? Sí, deixa'm allà, sisplau. En sincro, el que hem de fer ara, a l'hora de seguir el rei, hem fet diferents moviments, tant amb les cames com amb els braços, com junts com separats, que ens ajudaran a tornar a fer aquesta tasca que hem fet ara. Què busco, doncs, jo ara? Us donaré més facilitats perquè surti bé. Podem utilitzar material. Tindrem 1 minut i mig, 2, de preparació de les 3 cançons que ja sabem quines són, que jo el que faré mentre prepareu és les deixo picades perquè provem i després, per fer-la més competitiva, farem un grup i l'altre, però tindrem un jurat el qual decidirà qui és el que guanya. Quina cançó fem? Les 3. Fem les 3? Fem les 3 seguides. Les 3 seguides. Vale? Sobretot, recordem el que hem fet en les tasques anteriors, que ens ha de servir. El que hem de fer ara és molt important. Sí? Vale, nois, noies i preparades, que jo fico la música perquè prepareu i quan jo digui prou arrenquem. Queda clar? Què hem de fer? Preparar la coreografia en 2 minuts de les 3 cançons. Sí? Quan jo digui prou, representarem. No t'amoïnis, preocupa per la sessió. Ei, si voleu guanyar... Pinta de judeu. Andrea, aiuto. Una si può questo. Nois, hem d'aprofitar el minut i mig, 2 que tenim per preparar-ho, És el mateix que al principi, el mateix coreografia, quina diferència hi ha? Tot el que han après, tots els recursos que han fet, ja he de fer res, perquè també hi ha ensenyament. o sigui, ara amb tots els moviments i dibuixos que hem ensenyat, A tirar, d'arcoïris. No t'equivoquis, l'art de ser el nom del musical. És el nom del musical. D'arcoïris. Canvio per preparar. Tenim 2 minuts per preparar. Mira, graba des d'allà si vols veure el vol. Comencem de fora, no? Sí. Pensem tot allò que ens ha ajudat i que ha sortit bé. El que no ha sortit bé no ho utilitzem. És a dir, res, no podem utilitzar. No, però sí, per exemple, ara al final, amb l'activitat del Dani, hem fet moviments que eren senzills.
Quins han sigut més senzills? Els que utilitzàvem amb els braços. Això era fàcil, doncs utilitzem-ho. Sí? Luego hacer la típica, yo ubic. Sí o no? 10 segons i canvio. 10 segons i canvio a la tercera. 10 segons i canvio a la tercera. Està quiet el cabrón. 10 segons i canvio a la tercera. Canvio, Elena. Aquesta hem de pensar que és la de la Còria. Aquesta és la de Curio. 3, 2. Aquí hem d'anar més junts, més centrats. Ja recordem els dibuixos que hem ensenyat. Nois, per què no pensem els dibuixos que hem ensenyat aquí? Nois, hem d'anar més junts. Si estem a fora i a dins no sortim. Aquesta us l'he ensenyat, us l'he dit fer bé. Bueno, tio, i aquesta? Vinga, va, provem alguna cosa, si no segur que ho serà.